El primer tema d'avui crec que és un tema molt, molt important i que en els propers mesos tindrà una trajectòria important i alhora penso que clau per l'esdevenidor de la situació lingüística a Catalunya, és comentar doncs, les notícies que hem pogut saber gràcies a l'ABC, segons el qual el govern de Convergència ha reconegut a través d'un escrit que l'espanyol és llengua vehicular en el sistema educatiu català. Bé, per nosaltres el que és molt important és el moment en què es produeix aquest tipus de declaració. És a dir, en un moment en què s'està removent el tema de la immersió lingüística, estem parlant d'una tradició de 30 anys que en aquests moments s'està posant en perill. Estem parlant d'un país amb un contingent d'immigració importantíssima i on la no existència de la immersió lingüística de la llengua catalana com a llengua única de la immersió lingüística pot posar en encara més greu perill de patir dificultats en el seu ús social i la seva presència real la llengua catalana a la nostra societat. Estem parlant d'un moment polític també en què hem pogut veure que la falta de coratge del govern de Catalunya ha fet que s'endarrerís encara més el tema de l'etiquetatge dels productes en la nostra llengua i de tots és conegut també la greu problemàtica que hi ha per la normalització del català en els àmbits cinematogràfics. Penso que tot això ens hauria de portar a la reflexió de si l'estadi de la protecció de la nostra llengua a casa nostra és l'adequat o no. En els últims mesos hem vist les sentències dels tribunals constitucionals, Suprem i de les diverses interlocutòries del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que obliguen la Generalitat a reintroduir l'espanyol a les aules. Això suposa la fi d'un model d'immersió lingüística que porta aplicant la Generalitat a les escoles catalanes des dels anys 80 i que ha ajudat a dotar de certa normalitat la nostra llengua, la llengua nacional de Catalunya. Tinguem en compte que també estem parlant d'un model d'escoles que ha tingut el reconeixement internacional durant tot aquest període i que en cap moment ha estat qüestionat internacionalment. Preguntat sobre aquesta qüestió avui, el portaveu del govern, en Francesc Homs, ha vingut a dir que l'espanyol ha estat llengua vehicular de l'ensenyament a Catalunya des de sempre i que algú té una cinta que li tapa els ulls en aquest respecte. Bé, per nosaltres, per solidaritat, qui té una cinta als ulls és aquest govern, que per nosaltres i de manera clara fa l'estruç i mira cap a una altra banda davant d'aquest atac al nostre model educatiu i la nostra llengua. Per tot això, Solidaritat ha presentat una proposició de llei que vol blindar el català no com a llengua vehicular, que ja ho és junt amb l'espanyol, sinó com a única llengua vehicular. És el model que des de molts sectors d'experts, i recordem la visita en aquesta cambra del catedràtic Joan Solà, doncs, abans de morir, els avisos que s'han donat en el sentit de la necessitat de mantenir aquest model. No voldria tancar aquest tema sense fer un esment a la sintonia que des de Solidaritat sentim amb la societat civil i des d'aquí vull agrair a l'Associació Cultural Escola en Català la magnífica campanya que estan realitzant a tot el nostre país de recollida de signatures i que estan fent arreu del territori per exercir el dret de petició al Parlament de Catalunya en suport a la llei de solidaritat per blindar el català a l'escola i convertir la nostra llengua en l'única llengua vehicular.
Des de Solidaritat serem beligerants amb els atacs provinents del Partit Popular i l'estament judicial espanyol contra la nostra identitat i la nostra llengua. Pensem que és un factor d'encoratjament, és un factor de normalitat, és un factor que ha d'encoratjar qualsevol catalanista el fet de saber que aquesta campanya Defensem l'Escola en Català ha aconseguit a hores d'ara més de 30.000 fedataris que en aquests moments estan impulsant aquesta campanya.